Des de fa diversos caps de setmana, el doctor Klein està tancat pels vehicles i això forma part d'una prova pilot. Veiem les imatges. La proposta iniciada ara fa quatre caps de setmana era crear una zona apta pel comerç i pels vianants, tenint en compte que amb el bon temps la gent s'anima més a sortir al carrer. L'Ajuntament va tenir en compte l'opinió dels comerciants de la zona i ara són ells els que en fan una valoració. Un dissabte era una festa, un altre dissabte una altra festa i així s'anava acumulant i total, que acabàvem tot dissabte tancat, matí i tarda. Però bueno. I la valoració que em feu, que és positiva o negativa? Jo concretament no m'ha agradat gaire aquest fet perquè ens ha baixat molt la feina i perquè mira, la gent està acostumada a anar en cotxe i doncs li fa pal venir a buscar la fruita o a carregar les caixes i anar fins al cotxe que el tenen aparcat molt lluny i s'ha notat que hi ha menys gent els dissabtes a la tarda especialment. Bueno, en principi ens ha anat bastant bé, ha vingut bastanta més gent, sobretot perquè hem pogut posar una terrassa i bueno, això ens ha anat molt bé. Ens agradaria que s'ampliés pels matins i també algun dia més, si pogués ser el divendres, i bueno, sí, ens aniria bé. Amb aquesta diversitat d'opinions al respecte, els comerciants es tornaran a reunir amb l'Ajuntament per fer valoració dels quatre caps de setmana i intentar pensar possibles modificacions per millorar la situació.